Excel·lent entrada al Teatre El Jardí de Figueres per veure Mudanza Show, l'espectacle de Tània Martín i Carlos Romero que proposa una visió molt personal de la dansa espanyola i el flamenc. S'emplaça en un club de jazz clandestí de Nova York on una fenomenal banda de músics acompanya en directe les seves coreografies. Els aplaudiments s'han anat repetint i augmentant després de cada número fins a la seva ovació final. Carlos Romero, empordanès, i Tània Martín van formar part del Ballet Nacional d'Espanya i des del 2018 roden pels escenaris amb Mudanza Show. Hoy es una noche muy, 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 muy especial. L'emoció i els agraïments en acabar l'espectacle han estat màxims.